Hola! Un any més tornen els pressupostos participatius de l'Ajuntament de Castelló, del 15 de febrer al 28 de març. Entra en decidim.castelló.es i proposa com millorar la teva ciutat. Eixim al carrer per conèixer les reivindicacions de la ciutadania. Acompanyeu-me. I vostè? Com milloraria la seva ciutat? Mira, a Castelló li fa falta un bon rocòdrom, un lloc on entrenar l'escalada, que fomenta el contacte amb la natura i hàbits saludables. Volem arribar el més alt possible. Per això seguirem reivindicant, perquè l'escalada és cultura. Mira totes aquestes terrasses. Amb el sol que tenim i la gent no puja ni a estendre. És una llàstima que s'abandonen totes aquestes terrasses. Una llàstima, sí. O pitjor encara, que se convertisquen en pipiscanes. Tinc una idea. Tots els edificis públics podrien tindre un hort urbà. Un espai on cultivar les nostres pròpies verduretes, alhora renovar l'aire de la ciutat. Hola. I vostès? Què pensen que fa falta per a millorar la ciutat? Doncs fa falta que ploga, això fa falta. Per al camp, clar. Per al camp i per a que es facin tolls. Això és xarcos, xarcos. Però com no plou... Com no plou, que facin un espai amb tolls. Com se diu? Tollòdrom. Un tollòdrom. Estem ací amb dos membres de l'Associació d'Intolerants de Castelló. Vejam què reclamen els seus afectats. I vostè? Què proposa? Bé, és que jo sóc celíaca i proposaria que les festes de la Magdalena integraren a tothom. Rollo sí, però que es facin de panís i no de blat. Rollo sense gluten. Per una Magdalena sense gluten. I vostè? Vostè a què és intolerant? Els moniatos que van de graciosets i no feu ni punyetera gràcia. L'antic quarter militar de Tetuan està ple d'edificis ruïnosos que haurien de condicionar-se per donar cabuda als projectes culturals dels castellonencs i les castellonenques. Podria convertir-se en un fantàstic contenidor artístic de teatre o de cinema, per què no? No! Estàs sobreactuat, no respires! Però... Jas, fes-ho tu. Vocalitza. Bé, crec que serà millor que continuem. Gràcies. Castelló! El futur és imminent. Vinc d'allí i cal que vos prepareu. El futur és això, patinets elèctrics. Però no vos preocupeu, perquè hi ha espai per a tots. Una vorera per als vianants. Un carril bicicletes. Un carril patinets elèctrics. I un espai per a els cotxes. Castelló, prepara't per al futur, construint carril patinets en el present. Ens veiem pronte! Ja veieu, la ciutadania té coses a dir. Del 15 de febrer al 28 de març pots fer les teves propostes en decidim.castelló.es. Participa. Perdona, a Vinaròs l'AVE encara no arriba, no?